Anni, va! Ma facci, vamo facci! Arroyito!
Thank you.
Guita! Vai, Guita! Veiem el Murat,
d'arribar segon i primer classificat. Desvetarem qui és l'Artur Bossi. Artur Bossi! Artur Bossi! Artur Bossi, guanyador de la cursa de l'atleta local. Artur Bossi, quin excel·lent final! Com mai hem entrat també el Murat de la Nuri, viurem més a Iduni, el Luca Fani com a segon classificat de temporada. Artur Bossi, quina gran sorpresa, quina gran alegria! Artur Bossi! Com mai hem entrat també el Jonathan Romeu amb un excel·lent temps de 29-24. L'Artur Bossi, quin excel·lent triomf de l'Artur Bossi, no ens l'esperàvem. La veritat, quina agradable sorpresa, com ha recuperat. I més d'una dotzena d'atletes baixant dels 30 minuts, més d'una dotzena d'atletes baixant dels 30 minuts, ratificant que aquesta cursa és la més ràpida, la més ràpida de tot l'estat. Veurem si l'Artur té temps per adreçar-se a unes paraules.
participaria o no, i a l'últim moment vaig decidir no puc perdre el festival Cascos dels Nassos, i per tant doncs em vaig apuntar, i bé, contentíssima amb el resultat. Corre perquè és un plaer amb els ànims de tothom, i contentíssima. És una molt bona manera d'acabar l'any, doncs corre aquí, perquè ja tinc organització amb la gent, doncs és un plaer. Gràcies, el plaer és nostre de poder comptar amb atletes com tu, amb atletes com la Míriam, amb atletes com la Dayan, amb atletes com la Meritxell Soler. Quina excel·lent cursa, i atletes com la Montse Mas, que em deixava la Montse Mas, la tercera classificada, l'atleta del Futbol Club Barcelona. En breu ens veurem al podi. Aneu passant, companys, recordeu de tots aquells que porteu el xip blanca. El podeu. I em comuniquen des de cronometratge que avui s'ha complit, s'ha complert un rècord increïble. Estan acabant de recomptar, però és la cursa en la que més atletes han baixat dels 30 minuts. Espectacular! La veritat que m'estan visquent uns finals espectaculars. Recordem la doble victòria. I recordem que es podran consultar tots els resultats i els vídeos de la cursa des d'avui mateix a partir de les 7:30 a la pàgina web de la cursa dels nassos.barcelona.
Com ha ido? Com ha anat? Com ha anat la cursa? Molt bé, molt bé. Quatre anys que no corria una cursa, l'última va ser aquesta. Sí? I amb una sensació, crec que aniria pitjor. Bueno, molt bé, felicitats, eh? Bravo, bravo! Explica'ns. Molt bé, espectacular. Un ambient increïble. Dono molts records a la gent del Penedès i a tot Barcelona i tot Catalunya. Molt bon any! Bon any, moltes gràcies. Bueno, volia baixar de 45 i ho he aconseguit, així que perfecte, sí. Moltes felicitats, llavors.
complet. Felicitats. I recordem que podeu consultar els vostres resultats, els vídeos de la cursa, des d'avui mateix, a partir de les 7, 7 i mitja, a la pàgina web cursadelsnassos.barcelona, i us descarregueu els vostres diplomes per guardar-los, imprimir-los, guardar-los per sempre. I la cursa dels Nassos, que és un clàssic, aquest 31 de desembre, quina millor manera d'acabar l'any. Felicitats a tots. L'important és que ho hem passat bé. Heu aconseguit els nostres objectius. Felicitats. Thank you.
degustació d'aigua i beguda isotònica, galetes Kelly, un dels nostres patrocinadors. Recordem que podeu consultar les vostres marques, els vostres resultats i veure molts vídeos i fotos de la cursa a la pàgina web cursadenassos.barcelona i descarregueu-vos el vostre diploma de participació. Felicitats, felicitats. Anem baixant i entrarem als Chips Flams al costat dels llocs d'avituallament. Yes.
Felicitats. Que guapo. Sí. Miriam del Río Rodríguez. ¿De dónde venís? De Coruña, de Galicia. Miriam del Río, que estén en la meta. Thank you.
Com ha passat? Com ha passat, bé? No té? Aquesta fantàstica cursa dels nassos. Que és un clàssic cada 31 de desembre. És una manera perfecta d'acabar l'any. Conèixer gent, disfrutar de la gana, fer esport. Anna, bé? Felicitats. I és el primer cop a la història de Catalunya que tants corredors baixen de la marca de 30 minuts. O sigui que ha sigut una cursa impressionant. Moltes felicitats a tots. Felicitats a tots els corredors.
Thank you.